La Volta a Catalunya, com totes les competicions ciclistes, no és altra cosa que la suma de les peripècies vitals de tots aquells que l'han correguda al llarg de més d'un segle. Com va escriure Miquel Martí i Pol, és un símbol de la voluntat de pervivència d'un poble i d'una cultura que venen de lluny i van més lluny. Avui us vinc a presentar el llibre Herois de la Volta, els protagonistes de 100 curses de llegenda. Es tracta d'una obra cabdal per conèixer un dels esdeveniments més importants del calendari esportiu català, la Volta a Catalunya. Al llarg de les seves més de 200 pàgines, ens aproparem a la biografia dels principals ciclistes que han recorregut les carreteres catalanes al llarg d'aquests 100 anys. Des del pioner Sebastià Masdeu, vencedor de la primera edició l'any 1911, fins a Mariano Cañardo, recordman de la prova amb 7 victòries. I, com no, arribant a la figura de l'insigne sprinter Miquel Poblet, nascut a Montcada i Reixac. Deixant enrere els clàssics, arribem a ciclistes més reconeguts com Eddy Merckx o Jan Anquetil, arribant als més contemporanis com Alejandro Valverde, Purito Rodríguez o Alberto Contador. Els aficionats al ciclisme i a l'esport en general heu de conèixer una curiositat relacionada amb la Volta a Catalunya. Aquesta prova ha celebrat 2 centenaris. Un, el 2011, per commemorar els 100 anys de la primera edició. L'altre, motiu pel qual es va publicar aquest llibre el 2020, per celebrar les 100 edicions d'aquesta cursa. El llibre ha estat obra de Rafael Vallbona, escriptor de novel·la i apassionat al ciclisme, la qual cosa l'ha portat a escriure diferents llibres relacionats amb la bicicleta i amb la història d'aquest esport. Us convidem a visitar el racó ciclista de la Biblioteca Cardona. Gaudiu de la lectura!